La llibreria La Moixaranga obrigué les seues portes en setembre de 1978 a Paiporta, és a dir, tenim ja 35 anys, a la comarca, i bé, va ser la il·lusió feta realitat que jo tenia des de molt jove, de poder obrir un espai que oferira per una banda llibres però que també fora un lloc d'encontre. La Moixaranga, com a llibreria de poble, encara que estigui molt a prop de València ciutat, evidentment és una llibreria general on treballem fonamentalment novetats, treballem pràcticament amb totes les editorials que editen a Espanya i dediquem una part prou important al llibre infantil i fonamentalment al llibre en valencià, infantil i en valencià. Per una banda perquè totes les escoles del poble tenen la línia en valencià i perquè per una altra banda la vocació d'esta llibreria des del moment en què obrigué també era difondre i publicitar la cultura en valencià. Jo recomanaria una novetat que a més es presentarà a la fira. Estarà present Silvestre Villaplana, que és els quaderns de les vides perdudes. És el Premi Alfons Magnànim del 2011 i bé, és una novel·la d'intriga, entre intriga, policíaca, psicològica i que a més, parlant de llibreries, hi ha un personatge que és un llibreter, hi ha un bibliotecari, per tant també formen part d'esta història. I després d'infantil hi ha moltíssimes coses a recomanar, però jo m'agradaria destacar, perquè penso que són llibres que cal prestar-los una atenció especial. Este és un clàssic del Roald Dahl, que és Charlie, la fàbrica de xocolata, però amb la versió de Popat, que, com podreu observar, són una meravella, no? La història continua sent igual de magnífica des de que s'escrigui, evidentment, i dona igual el format, però este té l'atractiu d'incorporar la meravella de llibres que es fan ara, sobretot per als més menuts. I per acabar, jo vos recomanaria aquests llibres. Marcela Serrano és una autora sud-americana, es diu 10 mujeres i pense que no sols perquè estiguem parlant de dones i que jo siga dona també, sinó per la seva qualitat literària, és un llibre a tindre també en les prestatgeries de casa. Des de fa uns anys vaig juntant llibreria La Traca i llibreria El Cresol, de tal manera que tenim pràcticament la meitat de l'espai dedicada a literatura infantil i juvenil, fonamentalment en valencià, i després les altres dues casetes, anem en 4 casetes, les altres dues casetes estarien destinades a literatura per a adults, fonamentalment narrativa, també en castellà i en valencià, i llibre de butxaca. A la caseta La Moixaranga trobarem autors d'ací de València, fonamentalment, que presentaran també novetats, com per exemple Cristina Duran, il·lustradora, i Miguel Ángel, el seu home, que presentaran un llibre que apareix el dia 9 d'abril, és a dir, és una primícia perquè encara no està ni al mercat, és una novel·la gràfica. Després també contarem amb Ana Jimeno, que signarà el Desig de ser mare, també amb la presència d'Antonio Garrido, Vicente Garrido, Santiago Posteguillo, en el seu últim llibre, de l'assassinato de l'emperador, i de literatura infantil, evidentment, com que portem el fons de tàndem, esperem que passen per allí tant Carles Cano com Llorenç Jiménez, etc. Bé, vos esperem a la Fira del Llibre de València, que es celebrarà als Jardins de Vivers del 26 d'abril al 6 de maig. Vos esperem amb les casetes que vos he dit abans, llibreria La Moixaranga, El Cresol i La Traca, que anem junts, però no sols perquè vingueu a visitar-nos, sinó perquè visiteu la fira en el seu conjunt. Podreu disfrutar de la presència d'autors que a lo millor moltes vegades és fàcil veure-los per València, com Almudena Grandes, Fernando Delgado, Alicia Jiménez Barlet, Auto,
Aute, Luis Eduardo Aute, Forges, etc. I a banda disfrutar de totes les presentacions, taules redones i conferències que es facin i, com no, de les animacions lectores que durant 11 dies anem a disfrutar en la fira, amb els millors contacontes de València i amb sorpreses de grups de teatre i grups musicals.